aquesta secció del Bollit avui serà una secció en què jo crec que la gent se sentirà molt identificada en lluites domèstiques. Per exemple, la primera lluita domèstica que tenim a casa nostra és els fens, i la guerra freda per no baixar els fens. O sigui, és una... Aguantes i aguantes i aguantes i deixes que els fens s'ompli a un nivell que dius, ara quan traguem aquesta bossa rebentarà i n'hi haurà per tot. De fet, hi ha un procés intermig quan ja no pot més, que és fer un nu a la bossa, i seria digne d'estudis, foradet aquell que te queda a la bossa dels fens, que tens collons de ficar-hi un tanque per aquell foradet. Això segur que ho heu fet. Ja quan la bossa està plena, agafes una cosa que no hi cap i aconsegueixes ficar-la. Sí, diu, que no he pensat a tirar això. I li poses. A mi me passa una cosa. Jo normalment m'entenc que aquesta punt na Joana, i na Joana la guerra freda li va molt bé, saps? I aguanta, i aguanta, i aguanta. I ja dic, ara avui el baixarà ella. I me diu, bé, Àngel, diu, ara d'aquí una estona baixaré els fens. I saps què passa, no? Que el baixes tu. Correcte. Correcte. Després hi ha una guerra que aquesta sí que la guany jo. Bé, els fens, no sé, Xisco, tu què trobes? Però s'ha de sortejar o s'ha de un pitjor. No hi va mai a treure els fens. És que a nostre sempre el treuen els meus ropit o mo mare. Ai, no va mai a treure els fens. Mai pens. I doncs jo sempre hi vaig jo, sempre. Mai pens. Jo sempre he anat... Jo és que m'agrada anar a treure els fens. Home, a l'època de la pandèmia hi havia tots i galtades per anar a treure els fens. És que fas una volteta, aprofit per treure Perdona una cosa, i quan vas a treure els fens, hi vas en pantufla fins i tot en pijama? No, en pijama no s'ho permet una estrella com tu. Sí. Tu, per exemple, canvies el rotllo de paper de vàter. Això, a casa nostra, hi ha dos nivells de professionalitat. Amb això, per exemple, na Joana és una professional, te deixa aquell darrer bocinet que no serveix per res, que quan vas estirar, plaf, s'acaba el paper. I te veus forçat a canviar tu. I això sempre me passa a mi, també. I després ja hi ha un grau superior, que és l'adolescent... Perquè tu només en deus tenir un, de rotllo de paper higiènic, tu deus tenir com aquella cosa que se posava a la paret amb un rotllo. Exacte. Clar, és que n'hi ha de més moderns que són sortidors, que tens 7 o 8 rotllos un damunt l'altre i quan s'acaba l'únic que has de fer és tirar el rotllo i posar-lo. Aquí tinc el dubte de si l'adolescent ja faria aquesta passa o no, perquè l'adolescent li bufa tot. L'adolescent s'acaba el rotllo, te'l deixa ja posat, agafa un de nou i te'l deixa damunt la cisterna. I ja ho canviarà el pròxim que vengui. No té mà esquerra amb això. Jo m'atreu molt del solc trobar una botella en 2 dits d'aigua dins la gelera o directament l'adolescent, igual que no té miraments amb paper de vàter, quan s'acaba l'aigua, la botella buida me la deixa buida dins la gelera. I quan tu vas a treure, no és que te quedi aquest gota que en queda un culet, no, me la deixa buida. I veig que això, segons m'han contat, me consola. Passa molt, passa tant com que no oregin les habitacions. M'agradaria saber aquesta mania que tenen els joves de no voler orejar. Entre això de l'aigua, el no ventilar i no pagar llums, seria la santíssima trinitat de quan passes l'adolescència i dones matadura que té. Que tenim una telefonada d'un oient. Bon dia, amb qui parlam? Bé, per favor. Àngel Aguiló, me tens farta. Això és la meva dona. Joana! Ai, mos estem amb tu, Com que estem amb tu, si no sé... Perdona, aquí tu podríem xerrar dels tocs que tens tu, els tocs, o les teves manietes també en sordre i les teves històries, Àngel. Això de tenir 1.400 carmanyoles amb sobres per dins la nostra gelera, això és culpa teva. Aquestes sobres que abandonen la gelera per si sola. Escolta, quan hi ha verda, tu pots tirar en el fent, no fa res. Ara en Xisco està fluint i està riguent molt. No, estic prenent nota, perquè ha dit la teva dona, hola Joana, com estàs? Ha dit, vull explicar els 1.001 tocs que tens. No m'he apuntat un, Joana, no te privis. Jo avui no faig guateque, els 10 minuts finals de programa són tot teus, perquè mos facis una llista detallada d'altres coses que puguem saber del president de Balears, de l'Àngel Aguiló. Ell diu que jo som una maniàtica de sordre, però és que ell és pitjor. Sí? Ara te'n confessaré una. Saps que me posa molt nerviós? A què? Bé, per començar, si hi ha un quadre a la paret que està mitjanament tort, no ho puc, així m'he d'aixecar al moment i puc estar una bona estona, me torn seure i tot, fins que està perfecte. Però poses el mòbil, aquella aplicació... No tant, però no, me fi més de la meva vista. Però hi ha una cosa que no puc aguantar, que és
Que si només fos un quadre, fiat. En la pandèmia... No deixar En la pandèmia vàrem fer com totes les cases del món, un sabater, no? A l'entrada, per deixar les sabates. Me posa, que això també els nins ho fan i dona gràcies el dia que te deixen les sabates ben col·locades, si te'ls deixen ja tirades, això me posa nerviós, però me posa encara més nerviós que la sabata descol·locada que me deixin les sabates girades. Saps? O sigui, que no estiguin ben col·locades, que hi hagi la dreta en el lloc de... Això te posa nerviós. Ho he d'anar a arreglar. No puc sofrir veure que en el sabater... És a dir, que té moltes manies. Té moltes manies, n'Àngel, Joana. Té moltes manies, i me fa gràcia, perquè és vera que la nostra adolescent pues, està en aquesta edat difícil i ella no omplirà la botella d'aigua, però és que tu t'acabes qualque beguda refresc que hi ha dins la gelera i no em poses de nova, la persona que hi ha darrere no pot beure res fresc perquè tu no ho poses i te fiques amb ella i tu fas el mateix. Ai. Això no és vera. Àngel Aguiló... Això Àngel Aguiló s'acaba les llaunes i no reposa. Saps què fa la Joana? I això ho du en silenci i no li he dit mai. Mira... Dormiràs en el sofà, Àngel. És habitual, no ve de nou. La qüestió, la Joana no s'hi mira quan fica la roba dins la rentadora i quan tu la treus per estendre-la, de vegades te trobes les camisetes amb una màniga per de dins i l'altra per de fora. I no hi ha res que me faci més oi que en la roba freda va de ficar el braç dins la màniga i haver-ho de posar bé. O els nins, que els nins se lleva els calçons i els calçons blancs tot d'un, i ho fica dins la rentadora i després quan tu treus els calçons amb els calçons blancs, el d'estiu d'estir. Per favor. Hi ha una cosa que... Sí, perquè la gent ja no gira la roba quan l'ha de ficar dins la rentadora, sí. Jo sempre la giro, una camiseta la giro. Jo la giro tota. No. I saps que no fa mai, tampoc. Que no puc. Les pontes, el fregar de fer el plat, encara que tenim un rentaplat. Mira, una cosa que també... Perquè tu neta marca blanca, idò, amb aquest tipus de coses. Les pontes, això és com dir Spa Bimbos, igual la marca que sigui. Hi ha marques que han globalitzat el producte. S'esponja per fregar plats. Sí. Vaig agafar-la per fer una cosa petita que no va dins el rentaplats i pesa 4 quilos perquè no ha llevat l'aigua de l'anterior rentada i hi ha 2 litres. I és molt esquerós també, i fredor, que se te posen... Per favor. També hi ha una guerra freda que nostra entre qui buida rentaplats i qui buida la rentadora. I arribam a passar un parell de vegades per davant. Àngel, tu ets especialista, no fer res de tot això. Mira, un altre toc que tinc, que això en Nora Sanina i en Guillem ho fan molt. En el rentaplats me posa molt nerviós obrir-lo i que no hi hagi un ordre. És a dir, que, per exemple, un plat estigui posat mig en diagonal, que no estigui ocupant la filera que toca. Aquests tassons, que n'hi hagi una davant en lloc de posar-lo darrere perquè tu després progressivament vagis omplint. Com veus... Però l'ordenes tu en el rentaplats, el rentavaixelles? Com si l'ordenc? Si el vull... Què t'agrada més, posar-lo o llevar-lo? Llevar-lo no me fa ganes, però qualcú ha de fer. I saps què fan a Joana? Tenim una guerra molt interessant, que és que aquesta sí que la sol guanyar jo. Els dematins, quan m'aixecam, el primer que s'aixeca fa el cafè. I hi ha aquesta batalla per veure qui és capaç d'apurar 2 minuts més en el llit i fer que l'altre faci... Sí, efectivament, aquesta guerra la guanyes tu, però saps què fa a canvi? Comença a buidar rentaplats en aquella hora. I pim-pam, per tot. Una renovada. Una petita venjança. I tu, Xisco, no tens que ensarrupita, no toques una bassa d'oli, perquè tu rius molt, estàs bastant vermell avui, no sé per... Tu que has decidit exposar la teva vida conjugal en aquest programa. No, perdona, ha telefonat la meva dona, que no sé per què ho ha fet i ja està. I l'aguantam, aquí. Ho he fet perquè el telèfon de l'Udit i comences a dir que si jo faig i desfaig, escolta... Pobra... No, però totalment, lo de tenir manies passa, i en el meu ropi li fa molta de ràbia, jo no puc fer el llit si tots els llençols no estan de la mateixa manera. Perdona, ara he de dir una cosa. Jo sol fer el llit. L'etiqueta sempre ha d'anar a la dreta. I he arribat a desfer el llit perquè d'això que me'l fan, un dia el van fer Miquel i mo mare. L'etiqueta del llençol. I vaig anar a mirar l'etiqueta i vaig dir, és que no ho entenc res. I vaig haver de desfer tot el llit per tornar-lo a fer. Saps que poreu quedant a Joana i tu i vos dediqueu a fer llits, perquè saps què fa quan ja ha fet el llit? Diu, has fet el llit ja? I li dic, sí, me diu, vaig a revisar.
O de vegades Veig que que està ben és fet. pitjor, Ell no sap fer però que que és t'he més dit. humillant, que de vegades, quan ja ha fet el llit, te la trobes estirant i recolocant. Hòstia, que he fet el llit jo. I Fruïció s'alhora que sempre fan aquells llençols, perquè mai aconsegueixes que el perfum o el suavitzant duri tant com quan t'ho fa una mare. És tot el contrari, que és pisos d'estudiants. No hi ha un nivell de suburbi jo i tal. aquesta època de la meva vida no la repetiria. Mira, jo me'n Tu record. no has viscut mai un pis d'estudiants, no? No he compartit No, jo sí. mai Però pis. el meu amic Miquel i jo, un pit vàrem anar a veure el nostre amic Toni, que és menorquí, i vàrem anar a Barcelona. Havíem de dormir un en el sofà i un altre un matalàs en terra. El sofà estava tan brut que vàrem dormir els dos aferrats en el matalàs individual. Te diré més. Tenia ganes d'anar en el quarto de banyo i estava tan brut que me vaig agontar i l'endemà vaig anar a la cafeteria de baix i vaig fer servir el de la cafeteria. Anna, tens un bon fetge, sí. No tornis a cridar mai més, eh? I no penses anar a casa teva família aquesta setmana, que no els puc aguantar. No, ja ho veuràs, Tímida. Fem una pausa.